I en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me. I una mica el timing que us comentava, us ho dic perquè tampoc us feu expectatives. Jo realment, a mi m'agrada molt que les coses flueixin i no tallo les coses quan estan fluint. I tinc tres objectius. Si ens quedem amb el segon, jo crec que el tercer el fareu amb altres sessions. El segon segur que no. Llavors, tinc tres objectius, us ho explico i ara veureu per què us ho dic. El primer, que entengueu què és això de la gamificació, una mica els àmbits on s'està aplicant, a l'educació, en social media, una mica us explicaré exemples, us explicaré de què va tot això de la gamificació, estratègies de gamificació, una mica quatre idees sobre com portar a terme la vostra estratègia de gamificació, diguem des del punt de vista del projecte teòric, etc. El segon, que ja us dic que serà molt original, segur, és el punt de vista crític sobre la gamificació. Jo no sé, últimament, vaig dedicar molt a aquestes coses i últimament començo a no veure-ho tan clar. Ja us explicaré per què i m'agradaria també doncs, que apliquéssiu aquest sentit crític, perquè si del que es tracta és de fer les coses millor i al final resulta que les estem fent pitjor, no sé si no ens ho hauríem de replantar ja. O sigui, una mica que a l'hora de valorar si gamifiqueu un procés al vostre lloc de treball o no, valoreu des d'aquest punt de vista crític si val la pena o no val la pena, si farem més beneficis o més perjudicis. I en tercer lloc, això que us deia, de que penseu en un cas concret al vostre lloc de treball i en què tindríeu, què podríeu gamificar i una mica quatre idees de com fer-ho. No farem un projecte concret, complet, però sí que penso que entre les idees de tothom també us podeu donar idees uns als altres de, ostres, doncs, per afavorir que la gent vingui més al museu, farem no sé què. No? Això seria un exemple, aquest ja no val, no sé què val, però segurament elaboreu-lo una mica més, però aquesta serà la idea, que una mica entre tots traieu idees uns dels altres. D'acord? Us dic les tres coses perquè és possible que conforme jo vagi avançant amb la presentació, si us acudeixin idees ja. Si teniu alguna idea concreta al vostre lloc de treball, sigui perquè tindrem temps d'elaborar-la aquí, sigui perquè no tindrem temps d'elaborar-la aquí, apunteu-la, perquè al final és del que es tracta. Jo sempre ho dic, jo parlo en general, jo us posaré exemples, però no, jo sóc incapaç d'arribar en concret a cada cas concret del vostre lloc de treball. Del que es tracta és que amb tot això vosaltres aneu fent la transferència i aneu pensant, ostres, doncs mira, això em vindria bé per no sé quina història que estic muntant ara, per afavorir que la gent participi o per afavorir qualsevol cosa. D'acord? Vinga, comencem i ho anirem veient amb calma. Una mica perquè veieu els punts de la presentació. La presentació la tindreu, jo us l'enviaré, suposo que us la faran arribar, no hi ha cap problema. Més que res que no esteu apuntant aquí com bojos tota l'estona, no val la pena. Sí, veurem aquestes coses aquí. Una mica què és la gamificació, tipus, o una mica la qüestió terminològica, que si aneu a algun lloc i teniu una reunió amb no sé qui, no fiqueu la pota i no li digueu, no, és que estem fent advert gaming i resulta que el que esteu fent és un joc seriós, o no ho sé. Ara, mirarem, veurem una mica la diferència entre una cosa i l'altra, entre les terminologies associades a aquest tema. Segon, els àmbits on es pot aplicar la gamificació, aquí en teniu molts, en teniu el vostre, els recursos humans, us he posat els que no coneixeu, però el vostre evidentment també. Sí? Dades actuals sobre gamificació, amb què ens recolzem per dir que això val la pena i està de moda i cal posar-ho i cal tirar-ho endavant. Game thinking, una mica les fases, no sé si heu sentit a parlar mai del design thinking. Quan facis una cosa, pensa en l'objectiu final, el pensament de disseny, pensa en les coses que tinguin una utilitat final i dissenya-les d'acord amb aquesta utilitat final. És igual, no parlarem d'això, parlarem de game thinking i parlarem de les fases del procés de gamificació. Psicologia, jo sóc psicòloga d'origen, o sigui que això enllaçarà segurament amb el punt de vista crític, psicologia i gamificació. Això de la gamificació no és més que psicologia, amb un altre nom i modernitzada i aplicada a altres coses, però ve de l'àmbit de la psicologia. I els diferents perfils de l'usuari, perquè ja veureu que si hi ha una cosa clau i que és la més complicada a l'hora de gamificar, és determinar quins perfils tenim i quin tipus de joc és el que els agrada a cada perfil. Jo no sé si sou jugadors, vosaltres, jo... No? Hi ha algun jugador per la sala? Sí? Home, algú hi haurà, encara que sigui el Candy Crush aquest horrorós. No. Segur. Doncs... ja veurem al final, com després us preguntaré de quin tipus de joc, ara ja us he fet destapar, ja no us podeu amagar, després us preguntaré de quin tipus de joc i ja veureu una mica com és molt diferent preparar un joc per un tipus de perfil com preparar un joc per un altre. I realment és la clau, a l'ésser humà, tots els éssers humans ens agrada jugar, el que passa és que no tots els éssers humans ens agraden els mateixos tipus de joc. Jo, per exemple, el joc de la caça em sembla el més horrorós que es pot fer en aquesta vida i segurament hi ha algun caçador per aquí.
Millor, millor. Per mi millor. Molt, estic molt, molt contenta. Però no deixa de ser un joc, amb determinades peculiaritats i característiques, d'acord? Però ho veurem després amb més calma. I al final veurem això del futur de la gamificació, que sortireu d'aquí una mica espantats, però és el que hi ha, així dit. No, no, jo ja he arribat un moment que quan la gent se'm posa crítica li dic, mira, això va cap aquí, si ho vols veure bé, i si no, també, ja t'ho trobaràs quan arribi. El futur de la gamificació, després ho veurem. Tot i així, jo, i espero que vosaltres i tots els que estem treballant amb això, mirem el futur de la gamificació, gamifiquem, però sense perdre de vista aquest punt de vista crític que ja us dic que m'interessa tant que també assoliu. D'acord? Comencem. Què és això de la gamificació? Doncs aquí teniu la definició oficial, que ja veieu que és prou simple, encara que això de gamificació sigui un anglicisme i soni així una mica estrany. En català, castellà, ludificació, no sé, en català, ludificació, lúdic, sí, sí. Ludificació, digueu-li com vulgueu, però al final del que es tracta és del que veieu aquí. L'ús d'elements del joc per coses que d'entrada no són jocs, coses que d'entrada no fem per jugar. Anem a afegir coses de joc per fer-les més motivadores. Al final del que es tracta és de la millora del disseny motivacional de l'usuari. En els vostres casos, jo sempre us faig presentar, però sou molts, i si us faig presentar no acabaré mai, però va, sí, molt simplement, deixeu-m'ho fer per blocs, així, en 10 minutets, com a molt. No, perquè sí, així em puc adaptar molt millor a vosaltres. Tinc els perfils, però sí, per veure quines i com esteu asseguts i tal. Gent de museus. La meitat, aproximadament. Un de museus que em vulgui explicar què fan. O què, per què fan el curs, per què feu el curs, per què us sembla interessant tot això? Algú de museus que li vingui de gust dir-me per què fa tot això? Digue'm. No serveixen els mateixos paràmetres que abans se feien servir per escriure guions o textos per un plafó i per això adaptar-me a aquest nou format tecnològic i saber redactar contingut en aquest moment. No sé si és exactament el que farem nosaltres avui, però sí que veurem elements de motivació. Jo sí, a la presentació no ho hem dit, però si sóc especialista en alguna cosa, en com els joves estan canviant, i en com no els podem oferir el mateix tipus de producte cultural, producte no cultural, etc. O sigui, una mica, jo faig classe de psicologia del consumidor digital, li podeu dir així, o li podeu dir un dels elements que tractem a la psicologia del consumidor digital és aquesta gamificació, evidentment. I molts d'altres, per això et deia, segurament en veuràs un, no veuràs tots els elements. De fer servir la gamificació com un element en tot aquest... De motivació... El que faràs no és gamificació. Ja us avanço al segon punt, que era la terminologia. Un terme que es confon freqüentment amb el de gamificació és el de serious games, jocs seriosos. Ara us explicaré la diferència. Però el que faràs, si introdueixes un joc al material que estàs penjant al museu, estaràs fent serious games, no gamificació. Ara veureu la diferència, és interessant. Sí, no vol dir que no ho facis bé, eh? No, no, sí, a mi em sembla molt bé que facis serious games. De fet, inclús millor que la gamificació. No, no, em sembla molt bé. Però ja veuràs per què ho dic, ara hi arribem. Museus, d'acord. Algú que tingui una peculiaritat molt diferent de la seva? Segurament que sí, perquè no crec que us esteu encarregant només de redacció de continguts digitals, no? Sí? Ara. Aquí és on anava. Una mica, això, maneres de fomentar que la gent vingui, senzillament. Que la gent jove, en aquest cas... Que el nou públic vingui a veure'ns. Perfecte. Que no siguin de museus. Poquets, d'acord. I sou de llocs molt diferents? Us podeu agrupar d'alguna manera? Hi ha algú que sigui, que més o menys us coneixeu, ja us heu presentat el curs, suposo, no? No, doncs mira. Vinga, doncs els que heu aixecat la mà, ja. Els de museus no us presenteu, els altres sí, vinga. Fem storytelling interactiu en forma de llibre-jocs.
bé. Que s'executen en dispositius com iPad, o sigui, tablets i mòbils. Fantàstic. Aleshores, aquí hi ha un diferent grau de gamificació. Seriosament, també. Una cosa és que hi ha una moda aquí de dir-li gamificació tot, és seriosament, també. Però us explicaré per què. Bueno, potser té punts, serà, no ho sé, hauria de veure l'edat, però... Això per una... també aplicat, similar als museus potser, però aplicat al patrimoni arquitectònic, que serien castells, fent gamificació o serious games. Per, ens pensàvem que feien. D'alguna manera, per les mateixes raons de dinamitzar, en aquest cas els museus, però en el nostre cas amb els castells, les visites als castells i fer-les més atractives per tota la família. Aquí segurament podeu fer les dues coses, després ho veiem. Aquí, perfecte. Igual? Molt bé. Del mateix lloc n'hi ha més? No? Els que faltàveu que no éreu de museus. Aquí. Bueno, jo treballo en una biblioteca i l'any passat a l'escola d'hivern de les biblioteques eren xarxes socials i biblioteques. Llavors vam parlar del concepte de gamificació, vam intentar en una reunió, vam parlar i introduir-ho per atreure el públic, sobretot els usuaris, de 12 a 14 anys. Però no vam acabar de, saps, de lligar-ho. Sí. Molt bé. Una cosa important abans que comenci. Encara que jo tingui la tendència i el vici de confondre joc amb videojoc, quan parlem de gamificació parlem de joc. Sí? O sigui, jo com que estic molt a internet i tal, segurament sempre tiro pel tema digital. T'ho dic perquè el tema de la biblioteca podria ser un videojoc, però jo veuria molt més clar un joc, o no ho sé. Amb nanos de 12 a 14 actuals, sí, una app també seria molt xulo. Però potser el primer pas no és una app, potser el primer pas... Això és com a l'storytelling, que crec que també el tracteu al curs. O sigui, l'important és la història. Que després, si la passes a un format actual, multimèdia, etc., és fantàstic? Sí, però l'important és la història. Tornem a allò de sempre. Això, igual, tot i que ara estem amb una mica el boom de l'al·lucinació. Que si les coses són amb app, o amb codis QR, o amb realitat augmentada, o no sé què ens agraden més, tot i així, això és una moda i d'aquí 3 o 4 anys això es tornarà, i de fet està passant, els que esteu a biblioteques sabeu que a la gent jove els agraden els llibres en paper un altre cop, i els CDs, jo l'altre dia li comprava un CD a la meva filla, dic, fill meu, jo perquè baixa tal, fill meu, va descarregar tal, i no, li havia de comprar físicament. Està tornant una mica, està passant una mica aquell boom, aquella passió de ui, tot digital, i estem tornant a normalitzar les coses. Vull dir que, joc, penseu en clau de joc, no cal que sigui de videojoc. Per les seves coses. I ja està. I si no els hi regalen les dues invitacions per anar al cinema, perquè participin, no participen. Sí. No, és com una explosió en els seus àmbits, no? Sí. Clar. Com podríeu entrar-hi? Perfecte. Per aquí. Eines d'acompanyament a descobrir un territori com a eines d'explicar un paisatge. Fantàstic. Això sí que és gamificació, segurament, del tot. Això sí coincidiria amb això. Algun cas més? Bueno, jo no treballo, sóc estudiant del màster de Turisme Cultural de la UDG. Estàs obert a fantàstic. Molt bé. Per allà, darrere. Sí, nosaltres dues formem part d'un col·lectiu que ens dediquem a integrar les noves tecnologies a la difusió del patrimoni. Ella és historiadora, jo soc arqueòloga i els altres també tenen perfils molt semblants, i el que fem és senyalització a través del codi QR, no? I senyalització poc intrusiva, i també fem activitats. Activitats, rotllo, gent que m'ha de QRs o... Arqueologia 2.0, jo que sempre dic que no. Ja 2.0 tots els àmbits, veus? Ara no m'imaginava que l'arqueologia ja fos 2.0, doncs veu que sí. Llavors són activitats familiars, sobretot. Molt bé, fantàstic. Algú més? Falta? Sí? Sí. De la didàctica de les ciències socials, i jo, ja no ho sé, de l'arqueologia,
I bueno, treballant en projectes de... Bueno, jo tinc un grup de recerca que des de fa molt de temps fa didàctica de l'objecte, en espais patrimonials, en l'educació formal, informal, museografia didàctica, que per els vells. I això jo el puc parlar de gamificació i el meu cap diu, bueno, és la didàctica lúdica de tota la vida. Però ara estem posats en el tema de les tecnologies mòbils i... Ara ja veureu, tornem als serios games. Ja veureu, és un error molt, molt comú, eh? No, és una... Ara de seguida us faig la diferenciació, que ja us tinc intrigats a tots. Vinga. Bueno, fa una mica de vergonya, però jo fa cosa d'un mes he accedit a parlar de gamificació. No, no creguis, eh? No crec que si arribo a casa i aquesta nit ho comento a la família, la gent estigui molt... No, no és un terme massa... No. Jo tinc un treball de dues coses que semblen diferents, però tenen molts punts en comú, però no van de ser guionista. Llavors, per una banda... Sí que té que veure. Llavors, és la cosa aquesta de trobar ganxos o noves estratègies per deixar els públics. Si necessitem millorar el disseny motivacional és perquè estem amb un públic al qual ja no el motiven les mateixes coses que abans. Jo sempre poso un exemple molt... Fixeu-vos en un exemple molt, molt senzill. Jo recordo quan era petita que havies d'anar a buscar la informació rellevant. Els que treballeu a biblioteques, deies, ostres, me'n vaig a la biblioteca a veure si hi ha alguna cosa interessant. Avui dia està passant una mica una cosa estranya, i és que estem tan col·lapsats d'informació, estem al revés, abans havies de posar l'orella on hi havia coses interessants. Ara no, ara ens venen per tot arreu les coses i del que es tracta és de filtrar i de saber seleccionar quines coses cal prestar-hi atenció i quines no. Però això, aquesta és la part positiva i de fet aquí és on entreu com a la gent que treballa a biblioteques, de fet, els documentalistes us esteu orientant molt últimament al content curation, que es diu a la curació de continguts. De quin puc fiar més a l'hora de seleccionar una informació que m'estic descarregant d'internet que del bibliotecari i bibliotecària, que és que em dirà si el Shakespeare aquesta època estava millor o pitjor i que si vull llegir el més emblemàtic del Shakespeare em llegeixi això i no allò. Van dir a la biblioteca on seran bons curadors de contingut sobre literatura, o me n'aniré al museu de, no sé, de quins museus treballeu, digueu-me un exemple. Me n'aniré al museu d'arqueologia, massa ampli, però és igual. Me n'aniré al museu d'arqueologia i preguntaré, escolta'm, aquí al poble digue'm quatre icones arqueològiques, o aquí a la comarca digue'm quatre icones arqueològiques perquè em venen uns alumnes de no sé on i els hem d'ensenyar una mica els quatre punts essencials. En lloc de buscar-ho a internet, a tota aquesta amalgama d'informació, les institucions, els professionals, us heu d'erigir com a curadors de contingut dels vostres àmbits i de les vostres especialitats. Per si algun cop us heu plantejat què esteu fent, us ho dic perquè no, això d'internet en el fons ens està trasbalsant una mica a tots. Dius, ostres, ara per què necessita la gent anar a la biblioteca si ho pot buscar a internet? Doncs perquè la biblioteca sé que hi ha algú que certificadament o que em dona molta més seguretat del que em dirà, serà més cert que no si tinc el dubte el penjo a xarxes socials i sí, venen quatre que diuen que són filòlegs i que segurament no són res o documentalistes i em diuen no sé quines coses que tinc, que no tinc per què creure'm. O sigui, sou curadors de contingut, això és un concepte interessant. Però no anava tant per aquí com perquè alhora tot aquest col·lapse d'informació fa que estigui passant el que m'esteu expressant, que la gent ja no vagi a buscar la informació a les vostres institucions. La gent està col·lapsada d'informació. Què hem de fer perquè sí que vinguin? Fer coses diferents. És així de simple. Fixeu-vos que això va més enllà. Jo avui estic teòrica, ja us aviso, però bueno, en part també va bé, però no ho sé. Per ser la tarda igual us adormo, però és igual. Em podeu discutir i intervenir i serà més dinàmic. Però el que us deia, jo treballo molt en educació. A mi m'agraden molt totes aquestes coses quan formen part d'un marc més ampli. Jo sempre dic que l'internet està canviant el món de moltes maneres. I una de les maneres és precisament una que connecta molt bé amb això, que és aquella de, si us fixeu, l'escola d'abans, o el propòsit de les institucions educatives d'abans, era formar-nos per ser tots iguals. De fet, no sé si ho sabeu, però quan va néixer l'escola, els primers que van muntar l'escola anaven a buscar els nanos a les cases i els deien, he muntat una cosa que me l'emportaré 5 hores diàries i després te'l tornaré
I els pares els deien, com que te l'emportaràs? Si treballa amb mi al camp, com que te... No... Diu, no, no, tranquil, si te'l portaré millor preparat per treballar. O sigui, eren una mica fàbriques, sorgeixen amb la revolució industrial, tota, abans, però sorgeixen amb tota la revolució industrial, es converteixen una mica en fàbriques de bons treballadors, de treballadors tots iguals. Si us fixeu, tota aquesta època d'internet està fent una cosa una mica diferent, i és que està fent que precisament els que destaquin siguin no els iguals, sinó els diferents. Hi ha una cosa molt curiosa que a mi m'agrada molt explicar, perquè és d'aquestes vegades que coincideix la cultura popular amb els grans teòrics. Segurament coincideix sempre, o més sovint del que veiem. Però en aquest cas és paradigmàtic. La Lady Gaga en els seus concerts sempre, o una de les, diguem que la marca de presentació de la Lady Gaga és sigues diferent. De la teva diferència faràs el teu talent. O sigui, tot el que ara et fa diferent i potser de petit et fa sentir acomplexat, en lloc de tapar-ho, desenvolupa-ho, perquè de gran segurament serà el que farà que arribis lluny. Ella és un personatge i molts dels que, de les icones culturals de tots els àmbits són personatges a la seva manera. L'Steve Jobs, un senyor que no, ni tan sols havia estudiat un cicle formatiu reglat i que després acaba fundant una companyia, és un outsider en un altre moment. És gent que en un altre moment no entraven en aquests patrons d'homogeneïtat. Ara és tot el contrari. Com més diferent siguis, o del que s'està dient a nivell social, a nivell cultural, quan parlo d'això parlo de futur, no parlo d'ara. No a tot arreu igual, dius, sí, home, els pobles de Llatinoamèrica això no funciona així. No, de moment no, però funcionarà en algun moment. D'acord? O sigui, explota la teva diferència. Tornem a lo d'abans. Quins missatges són els capaços de cridar l'atenció avui dia? Els que exploten la diferència. O sigui, sigueu diferents, mireu de fer coses diferents. Jo penso que aquí està la clau de que aconseguiu atraure aquestes noves generacions. Al final, a més, hi ha una cosa molt maca a internet i molt interessant, i és que allò de l'assaig-error, que de tota la vida havia sigut assaig-error. Jo recordo quan començava a dedicar aquestes coses que els deia la gent, és que el que munteu, la xarxa, el que sigui, estarà sempre en beta permanent. I em miraven en plan, com ens muntes una cosa en beta? O sigui, jo vull comprar un producte acabat. I els deies, és que el món canvia constantment i les coses acabades et serveixen avui i demà passat ja no. Heu d'estar en beta permanent. I en aquest cas, el que us deia, heu d'estar en beta permanent i això, proveu coses noves i no tingueu por de provar-les i si no funcionen, tornar-les a provar. Deixeu-me que us expliqui un exemple que ho entendreu molt més fàcil. Jo recordo un experiment molt xulo on a les escoles de negocis, de management, d'aquestes de directius de tota la vida, sempre donen molta importància al tema de la planificació estratègica. Dius, ostres, tinc una idea per dinamitzar perquè la gent vingui més al Museu d'Arqueologia. Sí? Tinc una idea, no sé si sortirà o no sortirà. El punt de vista clàssic era 20 folis de la idea, del projecte, 3 mesos madurant la idea, una sèrie de despeses d'elaboració d'aquella idea, posada en marxa de la idea, i si no funcionava, havies perdut uns diners i et donava la bronca al jefe, normalment, i tenies un problema, d'acord? Avui dia les coses a les escoles de management, amb un entorn caòtic com el que vivim, on no sabem què passarà demà, en el fons, no ho sabem, en el fons, i aquí a Catalunya menys, però si em permeteu la broma, és que estic una mica allò que no sabem ningú què passarà. Això, en un entorn on no sabem què passarà demà, l'assaig-error és una estratègia absolutament vàlida. El que us deia, un experiment de les escoles de negoci típic que demostra això. Sabeu el que són marshmallow, el que són les nubes aquestes de llaminadura, i espagueti. Sí? Doncs els dones a uns quants grups de gent, els dones llaminadures i espagueti, i els dius, construeix-me una torre el més alta possible amb aquestes llaminadures i aquests espagueti. Grup d'estudiants d'enginyeria no sé què, grup d'estudiants d'escola de management, grup de senyores de mestresses de casa, grup de nens de guarderia. Qui guanya, qui fa la torre més alta amb espagueti i llaminadures en el mínim temps? Hi ha qui diu que les mestresses de casa també, i jo crec que no va malament, eh? Segurament eren les segones, però no ho sé. Els nens, evidentment. Per què? Els de management què fan? Això que es feia abans. Fem el projecte, tardem 4 mesos, i quan tenim aprovat el projecte segurament ha canviat el món i ja no val la pena posar-lo en marxa, perquè això funciona així. Els de management què fan? Els 5 minuts es passen 4 minuts fent l'estratègia, tu quan jo posi aquesta aquí en el moment, tu vas aquí, després ve ella amb l'altra, posa aquí, fan la torre una vegada i cau.
És una taxa és una tasca complexa, no és una tasca com les d'abans, on el món era previsible. Els nanos què fan? La fan 12 vegades i una de les 12, de pura xiripa, si em permeteu, s'aguanta. Però és que és la manera actual de fer les coses, no? Tampoc us ho preneu al peu de la lletra, però de veritat, equivocar-se és més fàcil que mai. Dius, ostres, lo del museu, doncs mira, anem a provar. Ara quan vinguin al museu els donarem una cartilla de punts i a la 10, això és el més simple amb gamificació i tonto que se'n pot acudir ara mateix, però vaja, provem. A les 10 visites al museu us regalem una visita per tota la família, una cosa d'aquestes, el més simple del món. Prova-ho dos mesos, que funciona, ho mantens, que no funciona, què t'has gastat a mi imprimir les 4 targetes aquelles? No passa res, si no funciona, provem una altra cosa. Ara provarem de fer... Proveu. En aquest àmbit, l'assaig-error és molt, molt vàlid. Amb eines informàtiques, ja quan has de fer una app específica molt complicada, la cosa es complica. Però, si no exigeix el tema un excessiu desenvolupament informàtic, podeu fer assaig-error d'una manera molt fàcil. I ja us dic, per molt que us digui jo, què funciona, què no funciona, jo tinc moltes teories, però realment ningú sap. En el fons dius, com fer un viral a internet? Tant que no m'ho pregunten vegades. Com faig un vídeo viral? I dius, si jo ho sabés estaria per aquí explicant-ho. Seria especialista en vídeos virals. O sigui, sí que hi ha coses que sabem que segurament funcionaran millor, però sincerament no ho sé. Proveu, proveu i sobretot mesureu. Aquí la clau, evidentment, a les escoles de management no els diuen proveu, els diuen proveu i mesureu. Jo, un exemple, blogs. Dius, ai, és que vull obrir un blog. De què parlem al blog? Doncs en el seu cas, història de l'arqueologia, dius, ostres, doncs igual el d'història, sí, igual si poseu molts continguts d'història de l'arqueologia, de temes antics i tal, la gent vindrà. Portes dos mesos i no tens visites. Igual si es poséssim a parlar de mètodes d'anàlisi, de materials, no sé què, la gent vindria. Proveu. És que cada cop que publiquem una entrada de mètodes de materials i no sé què, ens venen 300 visites i cada cop que publiquem una entrada del jaciment de no sé què, no ve ningú. Doncs, vamos, això tu mateixa, està claríssim el tema. Si mesures, evidentment l'assaig-error mesurant no és tan assaig-error, però mesurar i veure cap on van les coses. Que veus que no? Fora. Que veus que sí? Que vas tirant cap allà. Totes les eines que avui dia triomfen a internet venen d'això. El Twitter. El Twitter havia de ser algú així com el WhatsApp. És curiós. El Twitter en el seu inici era un servei de missatgeria instantània, o sigui, pretenia ser el substitut dels SMS. Ja veieu, no té res a veure ara mateix amb el que pretenia ser. Van començar a veure que la gent, no van ser ells, cuidado, el que ells van saber fer és deixar-s'ho fer. Que això moltes empreses no ho saben fer. Les empreses que triomfen també saben fer això. Dius, ostres, és que ara la gent, amb aquestes cartilles que els hem fet de les 10 entrades i que porten a la família, quan tenen les 10 plenes ens diuen, jo no vull portar la família, vull portar la penya d'amics. No ens hi diguis que no, canvia l'estratègia. Des d'un punt de vista clàssic, d'escola de management, clàssic, dirien, ui, doncs no, ha de ser la família o ha de ser la família. T'està dient al teu públic que el que vol és una altra cosa? Fill meu, fes-li cas. Avui dia tenim, a més, amb xarxes socials teniu aquest avantatge que no la teníem abans. Pots llegir d'una manera única el que vol el teu públic. Ho pots saber si tens una pàgina del museu on hi ha 58 joves interactuant, tu tranquil·la que sabràs què fer. O sigui, ni cursos de gamificació ni històries. Ells mateixos et donaran idees i et proposaran coses. O sigui, l'avantatge que tenim avui dia, jo sempre dic que això de les xarxes socials són com la plaça del poble. Abans a la plaça del poble ja parlàvem del Museu d'Arqueologia. Ja, de tant en tant parlàvem del tema, amb un raconet. Avui dia no és amb un raconet. Ho pots escoltar quan vulguis i pots intervenir inclús. Abans no, abans quan ella i jo criticàvem el museu, si venia ella callàvem. Ara no, ara ho fem al Twitter, ara ho fem al Facebook, ho fem a la pàgina del museu. En lloc d'ofendre't, que és el que moltes vegades fem, amb el social media, llegeix i conversa. Això sí, hem de ser més humils. Això ens porta a una situació molt més d'horitzontalització de les relacions. Però, això, estic barrejant temes, però jo crec que va bé per fer-vos una mica el marc de tot això. O sigui, us digui jo el que us digui, si el vostre públic us diu una cosa diferent, feu-li cas al vostre públic. Així de senzill. Jo, hi ha una frase que faig servir molt i que és molt religiosa, llavors la faig servir, però no vol dir que... No, només la frase, quedeu-vos amb la frase, que és de la Madre Teresa de Calcuta, no sé què ho va dir amb un grup d'empresaris, els va dir una cosa que em sembla genial i que és certa. Hi ha dues claus per triomfar en aquesta vida en l'àmbit al que us vulgueu dedicar, el que sigui.
La primera, estima el vostre públic. Jo, que està allà, ja us la deixo de la vostra part. Això ja, ja depèn a què li dius. A vegades els dic a profes d'escola i em diuen tu vine un dia a l'escola i em diràs a mi el que estimes. No, a vegades sí, però és un amor així com amor-odi intens. En fi, això, i segon, conèixer molt, molt bé el teu públic. Aquest és el tema. Aquest és el tema. Per això, si us esteu plantejant, ja sé que el curs no va d'això, però si us esteu plantejant el tema de xarxes, el que comentava ella, perquè els joves hi són, el més interessant de les xarxes no és publicitar i coses, sinó al revés, llegir. Si aconsegueixes crear una pàgina de Facebook de la biblioteca, ja, les suggereixes et venen soles, t'assabentaràs de totes les últimes novetats dels llibres que els agraden. Aquesta és la principal avantatge del social media que no acabem de veure. Tots obrim un compte i ens posem a difondre. Vinga, m'acaba d'arribar això, m'acaba d'arribar allò. Bé, perquè a partir d'aquí també pots escoltar i pot venir el nano i dir-te doncs això no m'interessa i m'interessaria més això. Sí. Per veure el públic que tens. Sí. Jo ho he vist en la gestió de l'última exposició que gestionava. Clar, han sigut 6 mesos d'exposició. És un públic totalment diferent, és a nivell nacional. Clar, això no t'ho expliquen, no? Clar. És a dir, jo he necessitat un mes per l'exposició que jo estava a través de Twitter, Instagram, Facebook, difonent, no té res a veure amb el públic de la biblioteca. Clar. I clar, jo penso que això ho hem de tenir molt en compte quan... Si obres una pàgina, una xarxa per una biblioteca, pel que sigui, has de comptar, que això no hi comptàvem nosaltres gens, amb aquest mes i mig, 2 mesos, d'aquí t'està entrant, de quin perfil té i de què li agrada, perquè jo m'he trobat amb el museu que jo sóc una mica atrevida a l'hora de publicar post, perquè és que si no ets diferent, la gent no t'ho llegeix. I això m'ha costat, perquè també portava un premi literari, etc. I en canvi, amb el museu, clar, jo li passava les meves comunicacions a la cap de comunicació. Me deia, Anna, m'encanta, però això no ho podem publicar. Saps? Clar, llavors és que has de fer un canvi, vol ser diferent, però aquí. Fins a quin punt? A veure... Que no era gran cosa, ja m'imagino. Segurament s'equivocaven no deixant-ho publicar, això des del meu punt de vista. Però a més, penseu que el que s'ha trobat ella us hi trobareu molts de vosaltres. Quan us parlo de que els joves són diferents dels que estan autoritzant i gestionant o dirigint aquestes institucions. Llavors, està clar, jo hi ha una cosa molt tonta però que tinc molt clara. No us poseu a jugar a futbol als 40 anys, us matareu. Us matareu. Un sap jugar a futbol si ha jugat de futbol de petit. Si no hi ha jugat de petit, no us hi poseu als 30 perquè us trencareu alguna cosa. No. Hi ha coses que si no s'han fet des de petit, no les pots fer a la vida i ja està. I aquesta, i en el fons aquesta, o tot aquesta, aquest canvi de paradigma no l'han viscut els que estan gestionant o els que dirigeixen les institucions. Llavors és complicat. És un xoc que a mi sempre m'ho diuen, no, tranquil·la, que tot això resultarà quan es morin les generacions actuals. Dius, home, ja, però no, d'això. Però en el fons estem en aquesta lluita. Si us dediqueu a aquestes coses ja veureu que gran part de l'esforç, a vegades esgotador, i a vegades tu ho veus tan clar que desesperes, a vegades esgotador, és per xocar o per contra aquestes coses. Jo, si voleu, un truco que jo he pres amb el temps i que m'està funcionant molt bé fins a la data. La majoria de les resistències a les coses són per desconeixement. O sigui, hi ha una frase molt bona, o una idea molt bona, psicològica totalment, que us l'entendreu molt fàcil, a part amb llibres i cultura. Jo quan era petita i volia ser culta, anava a la biblioteca al meu poble, que hi havia una estanteria, o dues o tres, perquè abans no eren el que són ara, i allà mirava, i de tant en tant hi veia novetats, i jo em sentia culta. Un dia em van obrir l'AFNAC. El dia que vaig entrar a l'AFNAC vaig dir, ja no tornaré a ser culta mai més de la meva vida. Llavors que vaig començar a dir que la cultura actual era una porqueria, que ja els hi val, m'explico. La sobrecàrrega informativa ens tendeix a generar prejudicis. Això és el que els passa a tots els vostres pares quan els parleu del Facebook i no volen ni veure el Facebook. En el fons no l'entenen. No és que no el vulguin ni veure, en el fons els sobrecarrega. Comencen a veure allà fotos, imatges, no sé què. Es tornen absolutament bojos
I en lloc de reconèixer, quan et tornes boig, tens dues opcions, dir on aprenc, aquesta és l'opció fantàstica, si teniu gent d'aquest caire, o sigui d'aquest tarannà, que en lloc quan s'enfronta algú que no entén diu doncs ensenya-me'n, fantàstic. Sí? O sigui, aquesta no et diria no t'ho publico, et diria ostres, i per què ho has fet així? Explica-m'ho. I ho tindries tot guanyat, els 4 dies ho publicaries. Normalment no, normalment tens gent que tendeix, la idea és aquesta, la sobrecàrrega cognitiva genera prejudici. Jo recordo sempre el Vargas Llosa, amb un escrit que va fer, dient amb això d'internet, era l'època aquesta de la crisi nuclear al Japó, i recordo que era molt bo, perquè va escriure un article en plan todo esto de internet que está acabando, segurament havia deixat de guanyar diners amb els llibres, cuidado, que hi ha un element també addicional. A part de la sobrecàrrega cognitiva aquesta, hi ha un altre element que era aquest. Però també hi jugaven aquest element. Fixeu-vos en l'argumentació. És que des de internet l'alta cultura ha desaparecido, cualquiera puede escribir no sé què, ojalá se acabe el mundo con esto de Fukushima y reviente todo y nazca una nueva era sin internet. Dic, ostres, ens ha matat a tots el tio. O sigui, si això no és desbordament emocional, ja m'ho explicareu. O sigui, amb tot el respecte, és un senyor que no entén res i ja està. O sigui, l'única manera d'entendre, de no tenir aquests prejudicis és aprendre, és estudiar. Jo sempre faig servir una frase que també la podeu fer servir perquè, a més, jo crec que és indiscutible. No us fareu mai vells si no deixeu d'aprendre. O sigui, la gent que se sent realment vella és la que ja no entén res del que passa al món. Si un està constantment intentant entendre el que passa al món, de veritat no es fa vell mai. Vaig conèixer l'altre fa molt poc temps una biòloga de 80 i pico d'anys, la tia tuitejant tot el que jo deia, jo al·lucinava, la tia amb una velocitat a més, i li vaig preguntar, dic, escolta, això... I em va dir aquesta frase, no em va dir, o em va transmetre aquesta idea, no exactament, però em deia, mira, les meves companyes als 40 anys es van posar a fer macramé. Diu, jo, mira, diu, no puc fer macramé, diu, a mi m'agrada estar al dia i estic tot el dia. I la dona estava al dia, i era una persona jove, de veritat que parlaves amb ella i te n'adonaves que era una persona jove. O sigui, és l'única clau que contra l'elixir de l'eterna joventut és aquest, no n'hi ha un altre. En fi, comencem amb la gamificació, ja us he fet una mica el marc general aquest. Sobretot això, sigueu originals, sigueu diferents. Jo quan faig cursos de gamificació sempre hi afegeixo temes de creativitat, perquè avui dia allò de la creativitat és la mare de... la clau de tot. O sigui, heu d'arribar a la creativitat. I a més es pot aprendre.